Començarem amb una informació de servei. Algú ha perdut un mòbil? Si algú el vol recuperar. Com deia, bon dia. Moltíssimes gràcies a tots i totes per haver vingut. És un dia emocionant pels membres del servei. Ui, ha arribat un missatge, potser algú ha trobat el mòbil. Heu vist el programa, sabeu que tenim un programa intens dividit en dues parts, al matí i a la tarda. Al matí donarem ara l'acollida, la presentació de l'acte. Després tenim el goig de comptar amb les persones del secretariat de les seccions urbanes innovadores que ens explicaran quina mena de suport donen des d'Europa a la innovació en l'àmbit local. Després tenim les dues activitats principals del matí, que són la taula rodona en la que participaran els socis, que té la voluntat d'explicar-vos què és el que hem fet durant el projecte, i una segona taula rodona després de la pausa, en la que tenim també l'honor de comptar amb uns experts de referència que ens han ajudat molt durant l'evolució del projecte, que ens ajudaran a contextualitzar el projecte en el marc de les polítiques d'habitatge, no només a Catalunya, sinó a Europa. Després, per la tarda, sabeu que tenim els tallers dedicats a profunditzar tant amb l'experiència de bloc cooperatiu com amb l'experiència del que ha sigut la gestió i l'articulació del projecte. I la tercera, que és sobre la captació d'habitatge i les polítiques municipals de foment per a la mobilització d'habitatge vacant. Sense més, insisteixo els agraïments amb la Diputació, que ha sigut l'organitzadora de l'acte, en nom de l'equip i de tots els socis, i dono la paraula a l'il·lustríssim senyor alcalde de Mataró, David Bote, i al David Monjil, que és el cap de l'Oficina d'Habitatge de la Diputació de Barcelona. Gràcies. Bon dia a totes i a tots. També bon dia als nostres convidats, coorganitzadors i també a les persones que avui ens visiten. Com avui tindreu molta estona també per parlar del projecte i per compartir idees i reflexions, deixeu-me que el que faci és una cosa una mica diferent, i la primera cosa que faci és donar-vos la benvinguda a aquesta àgora, a aquest espai Connecta. És un projecte de la ciutat de Mataró que té la voluntat de transformar de manera radical el seu model de relació amb els ciutadans. Heu vist a l'altra banda alguns ciutadans que s'esperaven i esperaven el seu torn per ser atesos, però amb una manera de ser que pretén que ens relacionem d'una manera molt més directa, molt més personal i també amb un millor acompanyament i empoderament dels ciutadans. I un espai que també, amb aquesta voluntat de ser un punt de referència de trobada, també té aquesta sala a la qual es fan múltiples activitats i que fa que la sala no només sigui una oficina d'atenció ciutadana, sinó també una veritable àgora per la ciutat de Mataró. Una ciutat que, si per exemple us agrada matinar, podreu fer unes passejades magnífiques per al front marítim i veure com surt el sol, gaudir de la platja, de la muntanya, també ben ubicada com és tot el Maresme, però que a més, en el cas de Mataró, sempre ha estat caracteritzada per la força i l'empenta de la seva massa treballadora, del tot el món obrer. Mataró és una referència també en tot el món cooperatiu. Ha estat pionera en moltes iniciatives. L'any que ve fent 175 anys de la inauguració del primer ferrocarril. Aquí també l'Antoni Gaudí va fer la seva primera obra per una cooperativa, la cooperativa obrero-mataronense. I també, com us deia, en aquestes ganes d'innovar, amb aquest espai, amb altres iniciatives, encaixava perfectament el projecte Yes We Rent, que és el que us ha portat fins aquí. Al final, la voluntat és aquesta nova recepta per provocar els canvis que facilitin, aquest era el seu veritable objectiu, que els ciutadans poguessin accedir a un habitatge d'una manera digna i assequible. Aquest, com sabeu, ha estat un projecte guardonat per Europa i finançat també per Europa. Va rebre el Premi European Responsible Housing Award. I si això va ser possible, va ser també gràcies a la contribució, a la col·laboració i a l'empenta de moltes entitats i de moltes persones. I, per tant, en aquest breu discurs de benvinguda a l'espai i a la ciutat, el que voldria fer també és agrair públicament a totes aquestes persones i entitats
amb risc potser de deixar-me algun, però que al final, gràcies a ells, aquests 61 habitatges que hem aconseguit, que s'hagin mobilitzat i que ho hagin fet d'una manera socialment responsable i que al final també, com deia, ajudant a contribuir a transformar el mercat i a ajudar a moltes famílies a assolir un habitatge digne i assequible, com deia, han contribuït moltes persones. Primer, els particulars que van posar els seus habitatges a disposició del projecte, però també Salesians Mataró, que va contribuir a que gairebé 50 menors en risc d'exclusió poguessin formar-se i adquirir experiència en l'àmbit de la rehabilitació i també a fomentar la seva ocupabilitat. Clou l'acte després el regidor Morales, si no tinc malament vist en el guió de la xerrada, agrair a la Fundació Unió de Cooperadors per la seva tasca important a l'hora d'iniciar la cooperativa i d'acompanyar-la fins a convertir-se en tota una realitat. El bloc cooperatiu, per a totes les persones que s'han fet sòcies, a l'empenta i la determinació per constituir, com deia, som pioners, la primera cooperativa de llogaters d'habitatge divers de tota Europa. És graciós que cada cop s'obre i veiem la gent, la tentació de la gent que fa el cafè. Com estava donant les gràcies a Bloc Cooperatiu, també he vist alguna de les persones de les dues universitats, a la Universitat Pompeu Fabra i a la Universitat Autònoma de Barcelona, que han fet l'acompanyament acadèmic per dotar-lo d'un major rigor i també de millors indicadors per poder fer un bon balanç tant de com ha funcionat sobre quins elements té de millora des del punt de vista científic. A Pompeu Fabra a través de la nostra universitat, que és el Tecnocampus. És important dir-ho. Ho ha explicat abans l'Albert quan explicava la jornada, que hem tingut, la Diputació ha tingut un paper col·laborador important. Després de mi intervé el David, donar-vos les gràcies de manera personal. I res més, dir-vos que malauradament, malgrat estic segur que serà molt interessant, a les 10 m'esperen a l'Ajuntament per a un altre compromís, però desitjar-vos que tota aquesta jornada, tal qual l'ha explicat l'Albert en la seva primera intervenció, sigui profitosa, que guanyeu experiències, idees, que es converteixin en una realitat i que més ràpid o més a poc serveixin perquè hi hagi més persones que accedeixin d'una manera més digna i més assequible al mercat a un habitatge. Moltes gràcies, doncs, i benvingudes i benvinguts a Mataró. Bon dia, alcalde, regidores i regidors i companys, experts en temes d'habitatge, cooperativistes, etc. En primer lloc, per nosaltres és un plaer com a Diputació coorganitzar aquesta jornada juntament amb l'Ajuntament de Mataró. I en aquest sentit, agraïm a l'Ajuntament la invitació que ens va fer a col·laborar en el projecte i agrair-li també la iniciativa. Una iniciativa que a nosaltres ens sembla, des de l'inici fins ara, la podríem resumir en dues grans dimensions, caràcters o distincions. La primera és que és engrescadora, va ser una engrescadora d'inici. Engrescadora, primer perquè està objectivada a la seva finalitat en generar un habitatge assequible, que és un dels objectius fonamentals que tenen les polítiques d'habitatge dels nostres municipis. A més, perquè està enfocada en treballar sobre el parc existent, sobre el que ja tenim construït, vinculat també a ajudar els particulars a arrenjar, a rehabilitar els seus habitatges i, a més, a posar al mercat habitatges que en aquest moment estaven buits. Em sembla prou interessant. També molt engrescadora, per les qüestions que sempre estem parlant, d'intentar generar un cos, una estructura d'agents públics, privats, cooperatius, vinculats a l'assequibilitat de l'habitatge. La generació d'un agent cooperatiu em semblava que era prou engrescador. A nosaltres també era molt interessant, ens va convidar a participar en donar criteri i opinió de cara a com articulaven jurídicament les relacions entre tots aquests agents, els propietaris, l'Ajuntament, una cooperativa que s'havia de crear sobre la base d'un teixit cooperatiu preexistent, cooperativistes, i quines relacions jurídiques es muntaven. Nosaltres hem après en el camí, crec que han aportat coses, i la nostra voluntat era que l'Ajuntament, a partir del marc normatiu de les diferents opcions, generés el model que fos més convenient, fins i tot que pogués anar-lo matisant al llarg del temps, i pensem que això ho hem aconseguit. I, evidentment, també, com ha dit l'alcalde, era molt engrescador poder col·laborar amb un ajuntament, amb universitats que ens ajudessin en l'avaluació, amb una escola,
taller, que com a Diputació des d'habitatge és un tema que no havíem treballat normalment, i amb agents cooperatius. Per nosaltres tot això ha estat molt engrescador. I fonamentalment també semblava molt útil per aprenentatge, però molt útil perquè ara no farem molt l'espoll, ja estem dient dades, resultats que està tenint el projecte, quants habitatges s'estan generant, quants cooperativistes ja tenen habitatge, quants n'hi ha en llista d'espera, sortiran, i això és molt útil. Que és útil ho diuen també externament, per això ha estat premiat aquest projecte al Festival d'Habitatge Europeu. I que és molt útil també crec que ho mostra la jornada que muntem avui, que era part del nostre objectiu, fer difusió i mostrar escalabilitat. Hem omplert, hem hagut de deixar gent fora. I per al nostre públic principal, que són ajuntaments, tenim gent de 50-60 ens locals que han vingut a escoltar el projecte, en alguna ocasió per segona vegada, veure resultats, i el que és molt important per nosaltres i per el projecte és veure la transferibilitat i l'escalabilitat que té aquest projecte. Per això la trata és molt important en els tallers, de veure què és replicable globalment o parcialment, i que encara 50-60 de vosaltres a la tarda us quedeu a treballar i aportar coneixement em sembla que és molt enriquidor i molt útil. Dit això, jo m'acomado per continuar la jornada i que vinguin les intervencions que són més interessants, que expliquin el contingut, la voluntat que hem tingut de posar gra de sorra a contribuir a que hi hagi més habitatge assequible i digne per als nostres ciutadans i que puguin millorar la seva qualitat i la seva forma de vida. Moltes gràcies.